Els Minyons de Terrassa comencen aquest dilluns els assajos després de tancar el 2015 com la seva millor temporada en descarregar el primer 4 de 10 en forra i manilles de tota la història castellera. Avui ens visita Cesc Poc, reelegit president dels Minyons, a l'assemblea de la Colla Malva de mitjans de gener. A nivell polític i professional, Cesc Poc va ser nomenat a principis de febrer nou director general de l'Agència Catalana de la Joventut. Comencem al quarto de reixa. Hola, Cesc. Cesc Poc, què tal? Com estem? Bona hora, Quico. Molt bé. Escolta'm, a tu t'havíem convidat en principi per parlar de Minyons, però entre que vam gestionar l'entrevista i tot, ens ha sortit aquí un, un tema afegit, que és aquest, aquest nomenament com a director general de l'Agència Catalana de la Joventut, que en parlarem després. Primer de tot, bé. enhorabona per això, pel, per la responsabilitat. D'entrada, aquestes dues responsabilitats són, són compatibles. Evidentment, Minyons no és un càrrec polític ni públic, però en tema de dedicació, creus que podràs compatibilitzar les dues Home, responsabilitats? I al, al... I si el seny era una virtut castellera en aquest cas, no sé si en tindrem gaire. No, la veritat és que com que és la tercera, també és la tercera temporada, el tercer any consecutiu que, fa, que estaré al la banda de la Junta de Minyons, que faré de de, de president de la, de la colla també és, ho tenim una miqueta més apamat i som una junta que som 30, hi ha dos vicepresidents mm -hmm no? jo penso que esp esperem sortir-nos en. com deies, és el tercer any de, cap de, presidència al capdavant dels Minyons, en portes dos. Uh, està sortint tot com tenies previst, que t'havies marcat com, a, com els objectius que t'havies marcat. S'ha entrat, entrar, t'havies plantejat un pa, el pati, no sempre? Això bueno, està sortint, amb això? Home, estem, és evident que els resultats, els resultats són bons, no? És dir, el... El, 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 el d'omplir el, el pati, omplir el pati, omplir el pati ha quedat com una de les, com un dels, de, les, de les idees força. Nosaltres ens vam plantejar fa, quan vam començar fa dos anys amb, amb, la candidatura que presentàvem conjuntament amb el, amb el Guillem doncs, de, cap, de cap de colla uns objectius i llavors alguns els, les paraules la, les repartíem per donar-li donar, donar èmfasis i llavors hi havia un pil pati, un pil un pil pati i un que també eh, repet, repetíem era ciutat, ciutat, ciutat i llavors comunicació, comunicació i, i el, és cert que alguns han quedat molt, han quedat molt així com idees força, no? Lo del el pati, omplir el pati, omplir el pati, és a dir, que ha de fer la Junta sobretot, doncs, que hi hagi la gent necessària per fer les grans construccions però això requereix, doncs, uh -huh. connexió i xarxa amb la ciutat, obertura, bona comunicació. Uh -huh. Uh, per, doncs espais de participació i, i una de les coses que estic més content és el de la ciutat, ciutat, ciutat. No? Fins i tot quan hi ha dubtes així en els debats de la Junta i de la Colla i ah, això ho hem de fer, com ho hem de fer? I algú diu, ah, ciutat, ciutat, ciutat. I per què ho fem això? Doncs per, per ciutat. Per ciutat no? I, I, aquesta és una idea doncs, que bueno, altres, jo penso que de la ciutat, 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 ciutat ens és, hi ha coses que ens han sortit bé, altres doncs, que encara hauríem de definar, però la diada del patrimoni amb les esglésies de Sant Pere, la diada de la nova de la Nova Atenes a la al Parc de Sant Jordi i a, la, i a la Masia Freixa, les activitats que volem fer amb, la major, amb entitats de la, de la ciutat, doncs que són línies estratègiques que volíem treballar, les socials, castells, doncs amb, la, amb la ciutat, amb el patrimoni. Jo penso que hi hem guanyat, diguéssim, també, i guanya, en aquest cas, l'associació era bona, associar-nos amb la seu de Gara, nosaltres els castells són patrimoni de la humanitat, mm -hmm. no? i la, reforcem la campanya de la seu de Gara com a patrimoni de la humanitat, i, evidentment, associar-nos amb el amb el, amb el modernisme local, doncs també, no? Aquí hi ha l'actuació la, la, de la fira modernista, passar-la de la plaça Vella a davant de la, del Mercat de la Independència, amb aquells dos castells, mm. simult, el 3 i el 4 de 8 simultanis del primer any, i el 3 de 9 de l'any passat, jo penso que aquesta no va, no va ser tan pensada, però també ja ens va ja també va anar amb aquesta línia. Per aquest tercer any, per això, tens algun, algun repte concret de dir que és el tercer any, tinc aquesta cosa pendent i tant si, si o sí si la vull aconseguir? Sí, ni... N'hi ha algunes que encara no podem... Algunes no. que no ens les direm. Algunes que no les podem anunciar, no, però segurament aquest any, si tot va bé, farem un viatge ja, el primer any ja vam anar al Marroc i aquest any viatjarem a un altre, a un altre continent. Farem un viatge gran a un altre continent. I no puc dir res més. Seria poder leer, que deia aquella. Sí. Escolta'm, Cesc, tu vas ser reelegit per, per aquest tercer any en l'assemblea del, del 23 de gener. També sabia, en la mateix hora del dia, s'havia d'escollir de, el, el cap de colla, en aquest cas el Guillem Comas, que anava una mica de la teva mà d'aquests dos anys, va dir que no volia continuar per responsabilitats familiars, etc. Uh, ha estat un moment crític aquest. Em que us ho va passar fa, fa un temps, també us va passar una cosa semblant. És, crític un moment com aquests que la responsabilitat tècnica, que potser és la més important, perquè és la que ha de fer castells, la que ha de planificar castells, no hi hagi ningú al capdavant? És, és un moment delicat per la colla, aquest, que hi hagi aquesta orfandat? bueno, jo, Complicat, sí. El que ens ha de fer és fer, és fer reflexionar, no? És o sigui, dir, jo sempre dic que som una entitat molt gran, som una, amb una estructura... Som una entitat amb una estructura molt gran, amb una estructura petita. I la gent que estem al davant, nosaltres som 30, 32, em sembla, a la, a la Junta, i tot i així eh, hi ha més feina de la que podem fer 32 persones. I la tensió i, i la, i la pressió doncs, de ser cap de colla dels dels minyons, o estar als equips, tant l'equip de canalles, com l'equip de pinyes, com l'equip de, de troncs, o, o ser cap de colla és una... Ja, ja tensiona molt, la colla nosaltres aquest any hem portat camisa dels minyons més de 750 pe persones, El... Hi ja han grans diades, hi ja han, han grans reptes i és complicat, no? O és és complicat i ens ha de fer reflexionar doncs de dir home, com és que ha, que costa trobar gent que vulgui passar-se un, dos o, o tres anys al davant duna entitat. I és i és una reflexió que tenim que tenim feta, no? De dir Uh, és cert, costa. costa. Bueno, suposo que també l'any que heu deixat, aquest 2015, que dèiem, aquests, amb aquesta diada espectacular, amb aquest quadre de un forn manilles, el 3 de un forn manilles, el pilar de 8 en forn manilles, i, i aquests 3 descarregats, i pensem que vam carregat el 3 de nou amb l'agulla, i tota la temporada que heu fet a, a aquest any, m'imagino que això també és com un llistó massa alt pel, sí, pel que ve, no? Sí, però no, no, sé si la, la causa de que, no, que, de que ens costés fer un equip nou no era exactament... Jo penso que no era el repte de, de si podem igualar o no igualar la temporada passada, que, que és evident doncs, que és, és, és un repte difícil. Jo dic que, dic, home, si ho hem fet és que es pot, és que es pot re, repetir. No, però el, jo, jo penso que és més una qüestió de, de que implica, implica molt, molt desgast personal doncs, estar, està davant. No? O dir, jo ara que és el tercer any de la Junta és, es nota, és home, pesa també. També és cert que nosaltres ho tenim molt, molt apamat, i, però a la, bueno, posar te al davant de la colla, en tot cas, també el... És, és difícil trobar, en aquest cas, jo penso que és més com animem gent més jove de la colla que, que s'hi presenti. I és cert que poder aquest any, que doncs, jo ha posat l'Albert Pérez, que ja havia sigut cap de colla, i ha tingut durant molts anys responsabilitat de la colla, de segon cap de colla hi ha el Nani, el Nani Mates, que també ha sigut en cel amb dues etapes diferents que cap de colla, la primera en cel, que el devia ser l'any 99 o 2000. No? I el, és cert que és gent amb, bagatge, que també pot encarar doncs, el... aquest any, però la resta de la tècnica és gent, és gent molt jove i això és important. I aquí ens han de sortir els caps de colla del futur. Veurem ara imatges del... recuperarem imatges del 4 de 10 del, del novembre. Com, com vas viure tu, aquell, aquell castell? Home, és evidentment que quan tornes a veure el vídeo aquest t'emociona encara que no estiguessis a la, a la, a la soca. Clar, és el, el, quan tens la sensació que es descarregarà no? l'estat d'eufòria. De, totes maneres, havíem... Mira, ara que es veu, es veu el vídeo. El, havia, nosaltres penso que el, el, Guillem ha fet moltes coses positives amb aquests dos anys i on és donar-nos molta, molta molta, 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 molta confiança. És a dir, sabíem que el Castell es podia descarregar. Jo, jo penso com entràvem amb els dosos de nou al començament i lo malament que com patíem. Ara quan fas un dos de nou, que és un castellàs... Sí, el feu com... No, bueno, no, però clar, a... jo penso que aquesta tranquil·litat també també ajuda. I després, una altra és la concentració. No? O sigui, tu, encara que pensis que el castell pot caure, tu vas a, a donar-ho tot. I no, no sé si, el, si estàveu a la pinya, però dintre la pinya del, del castell el silenci. A vegades, quan estàs en un, dintre d'una soca, has de, a vegades xerres senzillament per treure't el, mm. una miqueta el, el, el nervi, no? I, però que penso que en aquest no se no sentia res, no? només se sentia com, com la gent a, a apretava i com que el, clar que l'any anterior les, totes les proves que hi havia hagut fins ara de 4 de 10 a priori feien pensar que, que, no, no, que, que no, no havíem de ser exageradament optimistes, però com que les proves de l'assaig havien anat, prou anat, anat prou bé, no? i aquí també s'ha de reconèixer, de reconèixer doncs, la feina del, de la gent de tronc, però també la feina, jo penso que hi ha molts savis, no? un dels savis són la gent que, de pinyes, no? perquè això és una estructura doncs, que s'aguanta doncs, això sobre 500 o 600 persones, amb 96 més, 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 més 40 a sobre, no? I això, això s'ha de reconèixer, però sobretot la gent. Jo penso que una de les coses que caracteritza els minyons, a diferència de les altres colles, és, és que tenim un, unes folries i unes manilles, el, el tronc també, i les soques som la millor, no, que som un tio de, de soca, però el folri i les manilles són excepcionals i amb diferència de les altres colles. És dir, això que dèiem de les torres de nou i la capacitat, portem moltes torres de nou, portem molts tresos de deu i fer manilles eh, no, és, no és fàcil i ara sí, tant, tant a la folra com les manilles com en el tronc hi ha alguna gent veterana però aquí hi ha molta gent hi ha molta gent jove que això ens augura uns quants anys bons. Per aquest any 2016 algun, algun castell inèdit o voleu consolidar-ne alguns dels que heu fet? Això li has de preguntar sobretot al cap de colla que és el que, el que decideix els castells que van que van a, a, a plaça, però mira, com que és un tema que va sortir a la, no? Segur. a l'assemblea la, la, sempre penses sempre es rumien noves, noves estructures i on no es poden anar cap allà, però el més prudent és no, no, no dir-ho. Justament avui comenceu, comenceu assajos, després de, no, de de el... setmana de festa amb calçotada i, i exhibició de, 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 de vint, Eh? Ah, abans parlaves de la concentració. A Terrassa, sabem, el públic sap mirar a castells? Ah, aquest xivarri que a vegades se sent, aquest terremor, quan on quan el pom de dalt està pujant i que el veus que sent la gent que diu ui, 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 que llavors... Això realment ho sentiu els que esteu dins del castell? Home, jo penso que les, les, nosaltres tenim un públic ja bastant format, eh? Som... una altra cosa és que som una ciutat de 215.000 habitants. I ha de tot, no? Hi ha, i ha de tot. Vull dir, una de les coses que deies, què vols fer aquest any, no? El que penseu fer, una cosa, és fer una enquesta sobre el coneixement dels castells a la, a la ciutat i l'estem i l'estem preparant i la volem fer, no? I saber quanta gent és capaç de dir, doncs, el, els noms de les colles de la ciutat, quins dies quan hi ha diades, quins castells es fan, vull dir, això ho volem, volem, pre, ho volem pre preguntar. És a la plaça Vella, a, la diada, segons via pública, hi havia 9.000 persones. No? que posa que un, uns quants milers són de fora, però 5 o 6.000 persones eren, eren d'aquí. Eren d'aquí, i això em penso que és, és excepcional. És dir, ja, ja sé que hi ha altres, altres, diades, altres jornades que es passegen molts terrassencs, però reunir 6.000 terrassencs per fer una cosa conjuntament... Sí, I, sí. i, i, i a més a més penso que és evident que els grans castells ajuden molt però aquests 6.000 que van venir a, veure el 3 i el 4 de 10 descarregats jo penso que són públic per tota la, són públic format per tota la, per tota la vida mm. A concurs de Tarragona. O sé sigui que fa un parell d'anys em sembla que va sortir el tema, es va com tornar a replantejar. Definitivament, aquest tema se'n parlarà més o... Ho ho bueno, això és una, pregunta, és una pregunta reiterativa, no? Cada cop que bé, hi ha una entrevista... I, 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 bueno, jo penso que ens, ens anima a la vida, la vida castellera que aquest debat estigui, estigui viu. No, els minyons no, no hi anirem. Eh? No anirem al concurs, com totes les colles som una colla plural i no ni s'implícit. No, ja no? no, no, però, però aquesta assemblea sí. no ha sortit no ha tornat algú a tornar a treure el tema que no, va sempre No, pas... no, però també m'agrada matisar-ho. i mai ningú a la nostra colla no hi ha un fa 10 anys sí que hi va haver alguna algun escrit, però també era un moment doncs que la colla anava anava una miqueta que una miqueta en un moment i algú va plantejar si això si tenia una, una, una afrontar més competitivitat, això seria més motiv, motivador. Hem, al final hem vist que no calia anar al concurs per fer els mm. per fer grans castells, que en tot cas la rivalitat i que, que hi ha intrínseca en els en els castells, doncs, eh també, també es pot veure, també es pot viure sense que sigui una competició, sense que hi hagi puntuació i sobretot una de les crítiques doncs, que es fa des de l'àmbit dels minyons és doncs, que, que es valorin molt més els castells descarregats, uns dels, uns dels crits a la, de plaça és, és el tot, o dels càntics dels minyons és el tot descarregat, a, a no celebrar just doncs, quan un castell està només, només carregat o no, o no celebrar-ho gens, però de totes maneres el, el debat és, és més amb, un, amb gent que diu que hauríem de discutir-ho més, però no amb voluntat d'anar-hi, sinó perquè el fet de que ja sigui una cosa com eh, assumida a vegades fins i tot fa perdre una miqueta la, el, la, el, el, propi sentit. No? Per què no hi anem? Bueno, doncs, parlem-ne, perquè no hi anem. No? I el debat, el debat va ser més en aquest sentit, de dir, escolta, si siguem capaços de parlar-ne, i amb una jornada de debats interns que vam fer ara, el, sí? el mes de... Ah, no sé si devia ser mitjans de desembre, hi havia quatre ponències, no? perquè justament nosaltres, l'assemblea de la colla, que és la que fem ara per renovar càrrecs, és com a espai de, de debat és, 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 justa, no? perquè entre informes econòmics, candidatures que entren, aquest, aquest any no hi havia la, la, la tècnica entrant, no? Uh, però és difícil fer grans debats, llavors ens anàvem a dormir a les 3 de la, mm. de la, de la, de la matinada. Sí, sí, va haver de tant en tant fer un dia... Hi -hi. I llavors, I ja amb, amb els, els anys aquests, i l'any abans amb la, ja amb la junta del, de l'Enric Cardús ja, ja ho havíem fet, i justament jo havia participat a l'orientació, muntant unes jornades de debat, i una era sobre competitivitat i rivalitat en els, en a, en els castells, la ponència la va fer el Pep el Pep Forn i també és cert que aquest any el, jo penso que els punts han quedat molt, desa, han quedat molt desacreditats al llarg de la temporada és a dir, quan algú diu és que hi ha una altra colla que ens ha guanyat per 20 punts o tothom veu la diada de Sant Fèlix i diu com és que no veu si els altres en, no? Com no. és que, no, que diuen que no ha guanyat que no, que no heu guanyat vosaltres. I dic, home, és que això dels punts i els castells... De per, totes formes, amb això de Sant Fèlix, sempre heu fugit vosaltres de la competitivitat i d'uns són millors que altres, però aquell any que no us van convidar a Sant Fèlix va haver-hi un Cristo allà. Ja. No, una cosa, bueno, no, és que una cosa és guanyar, quan, quan algú diu, uh, quan algú diu uh, guanyarem l'actuació, l'any passat ja hi havia un membre d'una altra colla, diu, feia molts anys que no quedàvem tercers, i jo vaig pensar, tercers de què? No, es pot quedar, <laughs> es pot quedar tercer amb, uh, amb, això, amb això. Nosaltres el que sabem, uh, cada actuació pot tenir la millor actuació, però això, mai serà, però això sempre serà una visió, eh, mai pot ser una objectivització. És dir, a la puntuació del concurs, a part d'això que estan sobrepuntuats i sobrevalorats els castells només carregats d'una forma molt... Molt, eh, molt exagerada, que fins i tot nosaltres pensem que pot incentivar tirar cartells, crear, tirar castells a, només a, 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 car, a, a, car, a, carregar. Clar, sempre ha estat considerat que el 3 és més valuós que el 4. No? històricament, però el canvi ja portem moltes temporades que de tresos de nou se'n fan molts més que quatre però això és una discussió que jo sempre dic amb una cervesa o amb un cafè no, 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 no. ho podem discutir moltes hores però és molt difícil objectivar-ho sí, sí. sí, per tancar el capítol casteller que podem, jo, mira, si, ah. en, si ens hi animem sí, ja sí, saps que, el, el, que, però... que podem estar hores eh? escolta, uh, tenim a Terrassa els castellers, els minyons i tenim els bergants, aquesta colla nova ja sí. no tan nova, però sí relativament nova de bergants al campus de, de Terrassa Quin, quin, com valores aquest tipus de colles que no són estrictament colles de cap de setmana sinó que són més de d'entre de, setmana, de joves podem considerar una tercera colla que de a la ciutat amb noms i cognoms? Del, del, tot, plena, plenament i de fet tenen camisa, assagen fan les seves actuacions en l'àmbit universitari, nosaltres amb els bergants bueno, amb les colles universitaris, jo penso un dels booms del, del món castellà no sé si saps que aquest any els que ja han arribat a la 100 5 a les 100 colles, i a les colles universitàries ja han entrat a la coordinadora, bueno, i els bergants, de, de fet, ens hem alimentat molt tant dels ganàpies de l'autònoma la, de com, com dels bergants d'aquí, hi ha alguns arreplegats, hi ha, sempre hi ha algú que ve d'alguna altra universitat, arreplegats de l'UB també, però bàsicament gent de ganàpies i gent de, de bergants, i és una manera també d'entrar, Minyons. I de fet, tant uns com els altres, hi ja algun dia a la setmana assagen, els, els hi deixem la, la xarxa per a, i el pati per assajar, vull dir, tenim molt bona relació. I, I, els veurem com a colla castellera terrasenca, eh, algun dia tindran el dret d'actuar per festa major? Això, no, jo penso, sortirà, això? No, fet? jo penso que no, és dir, que ells saben que són de l'àmbit de l'àmbit universitari. Això, una altra cosa és que no, a vegades amb aquests pilars que fem de ciutat, ja penso que alguna vegada podrien, podrien venir, no? És a dir, quan ara, quan, no, és dir, i abans que tinguessin la camisa verd poma els bergants ja van venir a un pilar que vam fer a Can Anglada em no sembla sé que era el correllent o alguna activitat així que és l'única vegada que hi ha hagut la foto amb, tres, amb, tres, amb, amb, tres amb les tres camises però jo això no ho descarto una altra cosa és anar a l'activitat la, diguéssim, castellera, que tu dius... Bueno, que en diem del cap de setmana, no? Uh, ens queden tres minutets. M'agradaria parlar una miqueta, encara que sigui poc, d'aquesta aquest nova responsabilitat de direcció general de l'Agència Catalana de la Joventut, adreçada, bàsicament, a executar les polítiques de joventut de gent de 15 a 29 anys. Quina és la teva tasca cap davant d'aquesta agència? Bueno, aquesta agència, uh, de, de fet, és qui ha d'executar les polítiques de joventut de la Generalitat adreçades, bàsicament, als joves. Hi ha una direcció general de joventut que, diguem, és que es qui planifica estratègicament i l'agència les, les executa. L'agència, bàsicament, té, té tres o quatre àmbits, no? té la xarxa d'albergs de joventut, té el carnet jove... I llavors té, té un observatori de la, de la joventut de Catalunya que fa aquesta enquesta que es fa cada cinc anys i a part d'uns informes trimestrals i anuals i també té, participa doncs, de la xarxa d'oficines joves i de punts d'informació juvenil que es diu Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil que agrupa 329 punts i més que res doncs, hi ha d'abocar recursos i, i, i programes i això al final doncs, és un paquet bastant gran. Tracteu temes de salut, de cultura, d'habitatge, d'educació... Bueno. Podríem dir que ocupació i habitatge són els temes <coughs> més complicats, més sí. dèbils en aquests moments? Evidentment, ja, no, nosaltres hi plantegem dos, dos prioritats. Evidentment, el, el treball dels joves un, un atur doncs, gairebé ratllant el 50%, amb una generació molt ben formada doncs, que ha de fer un exili forçós a buscar feina feina fora és la prioritat. I l'altra pota, l'habitatge doncs, ho, ho, ha sigut, amb això treballem molt conjuntament amb, amb habitatge de la, de la Generalitat, igual encara el de treball ho treballarem doncs amb el SOC, per això estem en el mateix, en el mateix, en el mateix departament, a través del, de la, dels programes aquests de garantia juvenil, i l'altra pot és el procés, la participació dels joves en tot el procés doncs, constituent i de construcció doncs, de la, del nou país i de la República Catalana. Si volem que el país del futur sigui millor, s'ha de donar la participació als joves, i això també ho volem, volem enfocar-ho molt des d'aquest punt. Uh, Cesc, tu vas uh, formar part de la llista de, de l'Isaac Albert l'any 2011, en aquesta subscripció sí. que vas, anaves de número 2, sí. que no va entrar Esquerra, en, aquest, en, aquesta, en aquestes últimes eleccions sí que ha entrat amb quatre regidors. T'hauria fet eh, il·lusió? Tenies ganes de, de poder fer vida política local? Bueno, de, de vida fet, local... Ja en fas, eh? Fet, sí, eh? sí, sí, anava a dir, però mai... Política, però com a política activa integrada dins l'Ajuntament... No, ja, tenia bastant... No, ja en vam parlar amb l'Isaac, eh? l'Isaac és company, és és, és, és amic meu, no? en vam estar parlant i a mi em semblava que el president dels Minyons no, no havia d'anar a cap llista, tot i que la, la gent que em coneix a la ciutat sap perfectament... I, uh, jo sempre explico que jo vaig muntar... amb L'Isaac anàvem junts a, a segon de grup a l'Institut de, de Can Jofresa i sèiem se, junts a l'última taula, a l'última <laughs> ja fila no? i de costat, i, i vam muntar un col·lectiu independentista que es deia la Trepa Independentista, que després va ser un dels nuclis fundadors de Maulets, amb una visió majoritària, perquè ens deien la trepa, però en aquell moment, doncs, al mitjà dels anys 80, eh, ser independentista a Terrassa doncs, era... tenia tenia mèrit, eres, eres bastant... No? És el raro, una mica el raro de la classe, no? Sí, i, de la, i de la ciutat, no? Havíem parlat molt dels espais de marginalitat i, i el compromís pot ser, la, pot ser a la candidatura municipal o pot ser a qualsevol àmbit però, cultural. Però ara, evidentment, com a Minyons, eh, com deies, no, no podia ser-ho, no creies suporto però t'hauria agradat poder-ho ser en el 2011 poder fer vida activa ah, no, jo feia, participativa? Jo feia sempre broma, des, de, mira, des, és la primera vegada en tota la meva trajectòria des de que tinc 18 anys que no, que no anava amb una llista municipal, també em vaig sentir una mica alliberat i amb els d'Esquerra feia broma dir, perquè sempre entrava just el que abans, entrava fins al número que anava jo, una vegada vaig anar a tres, vaig anar de tres i em vam treure dos, no? I, i pensava, si vaig molt enrere, potser en traurem en molts, però la meva opció va ser no, no anar-hi de totes maneres. Jo amb el, amb el grup municipal d'Esquerra i la secció local, eh, doncs, mm. i, continuar i continuaré, i, continu, i continuaré participant, sí. haurem d'acabar. El, el, el nomenament com a director general de l'Agència Catalana de la Joventut eh, t'ha fet renunciar, em sembla, a la secretaria general de la UGT de... D'Osona. D'Osona, sí. això sí? És així? Això és així, sí. Bueno, de, de fet, jo, la, sempre he, defensat que es pot tenir dues identitats, perquè jo tenia la, la terrassenca i bigatana, no, perquè feia 16 anys que es feia sindicalisme doncs, a, la, a Osona i també hi havia, havia fet molt, molt arrelament també el, quan a mi el, doncs, la gent d'Esquerra em va dir estaries disposat a, a tenir, si t'oferim alguna cosa que això es diu així com, no doncs, com tu van dir, doncs, van dir exactament <laughs> així, estaria, si t'oferim alguna cosa vaig dir home primer no et van dir el què, no diuen el què Bueno, sempre hi ha coses, no? però, però el, el... No, però jo, jo, ja tenia molt bona relació amb la Dolors Bassa, que també era venia del, de l'UGT de i amb la direcció actual d'Esquerra. Era un moment també ja pensava, vaig arribar a Osona amb 29 anys, ara en tinc 45, ja està bé, la segona part de la meva vida. Mm. Algun dia vull anar caminant a la feina, que això és el que aspirem tots, però de moment encara no serà. Però amb Osona que no tens cap vinculació no, a part, diària? A part, a part diària no. no, no. Ja... La meva vida laboral està al carrer Calàbria 147, que és on hi ha l'Agència Catalana de la, la Joventut. Molt bé, Cesc, que doncs, ho, hem de, ho hem, de, deixar aquí. Per cert, que ens has vingut, no sé si ens has vingut amb color corporatiu, és casualitat o ara uh, que fer allò de... Uh, després hi si he pensat, amb el negre aquest de fons, poder el contrast serà molt pujat, però ja, ja està bé. És que allà tens un, un foc blau turquesa allà Exacte. darrere, eh? No, Home, no, havia vist. estat acompanyant tota l'estona, no, no, no. que ho sàpiga. I tenia oh. molt bona relació i cordialitat amb tothom. Molt bé, Cesc, moltes gràcies. Enhorabona per aquesta nova responsabilitat, que tinguis encerts. Anirem diem, seguint la teva tasca al capdavant de l'Agència Catalana de la Joventut. I, evidentment, pel que fa als minyons, sí que us tindrem ben controlats i esperarem aquestes novetats que no has pogut arribar a confirmar, però que ens han denunciat per aquest any. Va, doncs gràcies i fins la propera. A vosaltres. I a vosaltres ja ens trobem la setmana vinent, que serà 29 de febrer, allò que passa només cada quatre anys. Adeu-siau, bona setmana. ¡Gracias!